L'entrevista. Bé, doncs ja són les 12 del migdia aquí en aquesta casa Ràdio Vilablareix. Ja ho saben que a les 12 és el moment del programa de l'entrevista. I avui aquí als nostres estudis pel 107.5 de freqüència modulada, també tota la gent que ens escolteu per internet, a www.radiovilablareig.cat. Ja ho saben que a les 12 és el moment del programa de l'entrevista. Avui per parlar-los d'un projecte de llengua, com és aquest projecte també molt actiu a les xarxes socials, avui amb la visita de dos components que formen part d'aquest projecte, com és Mantinc el català. Avui ens acompanya el David García Vargas, coordinador d'accions de Mantinc el català, també acompanyat de l'Ernest Martínez i Casavall, coordinador de les trobades. Amb ells parlarem d'aquest Mantinc el català en aquesta ràdio com és Ràdio Vilablareix. David, Ernest, David, què tal? Molt bon dia i benvinguts a Vilablareix. Com esteu? Bon dia. Molt bon dia. Hola, molt bon dia, Didac. Avui parlarem d'aquest Mantinc el català, que molta gent possiblement ens estarà escoltant i ja sabrà què és, però altres possiblement no sabran què és ben bé això de Mantinc el català. Expliqueu-nos què és Mantinc el català i quan i com n'és tot plegat. Doncs, David, potser tu saps explicar una mica més com va començar tot això. Sí, perfecte. Bé, primer de tot, moltes gràcies, Didac, per convidar-nos en aquest espai. I bé, el projecte... Hi ha diverses teories, no?, a la vida que diuen, hòstia, el món, la vida va néixer a través del Big Bang, la va crear Déu, tal... Però el que està clar, a Mantinc el català, que hi ha un únic origen. I aquest origen va ser l'any 2020, a través d'un grup de Facebook que encara està vigent, i és vigent. Grup de Facebook, Un grup de Facebook, exacte. 2020, que vull dir que al Facebook hi ha molts, ja l'hem oblidat, però 2020 hi havia gent encara que utilitzava el Facebook. Exacte, aquí és l'origen del Mantinc a català, a través de Facebook. Llavors, a través de Facebook, hi havia persones que estàvem com a membres del grup, parlàvem, compartíem, i un bon dia doncs, vam decidir de dir, hosti, i per què no ens obrim més enllà de Facebook? Com per exemple un Instagram, un TikTok, qualsevol altra xarxa social, sí, per arribar a un públic més divers, més ampli i no quedar-nos només en un Facebook que el nostre pesar era una mica més, no sé, antiquat o més antic, no? I vam tenir aquesta idea de dir, doncs mira, podem obrir més xarxes socials per tal d'arribar a més gent, a més col·lectius i tal, i aquesta va ser la idea, no?, principal. I vosaltres quan hi entreu, David i Ernest? En quin moment entreu a Mantinc el català? Això ho dius que remunta fa 3 anyets, el 2020. Vosaltres, quan hi entreu? Jo hi entro, crec que el desembre del 2020, i jo sóc un dels que parlo per dir, hòstia, estaria molt bé crear altres, arribar a més gent i altres xarxes, i no sé si va ser a partir de desembre, va ser a l'època entre finals d'octubre, novembre, desembre, no ho recordo, però sí que aquest canvi o aquesta obertura més a altres xarxes socials va ser a partir del desembre del 2020. Ernest? Sí, jo hi entro una mica més tard, aproximadament fa un any, em sembla. Un any, al principi no participava gaire, i això va ser arran d'una iniciativa que estava duent a terme jo, a nivell personal meu, que eren trobades per practicar el català, dedicades a estrangers que volguessin practicar. Era tot un altre món. Són trobades paral·leles a aquest projecte i que semblava que eren de l'interès de Mantinc el català. A partir d'aquí vaig contactar amb ells a través del Twitter, em sembla que era, i hem anat fent col·laboracions, diguem-ne. Com són aquestes trobades? Ja aquí som, Ernest. Parla'ns-en. Bé, sí, a veure, voldria diferenciar. Hi ha dos tipus de trobades. Una, que no és pròpiament de Mantinc el català, que és dirigides a estrangers, estrangers o gent que vulgui practicar el català. Pensa que en fem també... O sigui, aquestes trobades les he fet i les continuo fent des de Perpinyà, el Rosselló, fins a Barcelona. D'acord? La de Barcelona sí que és setmanal i es fa cada diumenge. I, clar, aquestes podríem dir que són trobades
vaja, que no són pròpiament de Mantinc el Català. Després sí que col·laborant amb Mantinc el Català el que he fet és organitzar algunes trobades perquè la gent es trobi i conegui una mica aquesta iniciativa. De moment no n'hem fet gaires, em sembla que n'hem fet 3 fins ara, Terrassa, Barcelona, Girona, però tenim la idea de fer-ne més. I és una manera també de fer bullir l'olla, de fer que la gent ens vagi coneguent, es conegui entre ells, parli, discuteixi noves idees i fer una mica de publicitat. Vull dir, si en un bar posem el domàs de Mantinc el Català, llavors ja sempre hi ha gent que passa i que veu una mica què és el que estem fent, pregunta, i sempre és divertit. Bé, pensa que al final davant d'una cervesa tot és una mica més divertit, o sigui que també és una manera divertida de socialitzar-se i bé, qui diu una cervesa diu una fanta de taronja, 5 minuts que passen de les 12, avui conversem d'aquest projecte com és Mantinc el Català i ho fem amb el David Garcia i també amb l'Ernest Martínez, coordinador d'accions i coordinador de trobades. Expliqueu-nos una mica com és aquesta manera de treballar vostra. Doncs bé, Mantinc el Català és un col·lectiu, llavors nosaltres treballem a partir de grups de coordinació, són grups de coordinació que fem servir a partir de Telegram o de WhatsApp, llavors potser hi ha un grup de coordinació de trobades, un grup de... fins i tot hi ha una coral de Mantinc el Català, llavors són grups que es van coordinant amb diferents membres i arrel d'aquí doncs van proposant diferents propostes i es van duent a terme, no? És a dir, és com... la nostra idea és que no hi ha un cap de Mantinc el Català, és a dir, tots i cadascun de nosaltres formem part, tots som Mantinc el Català, no? Mantinc el Català és, a vegades diu la gent, no? I qui és el senyor Mantinc o la senyora Mantinc? Qui és el Mantinc el Català? Llavors la nostra idea és que tothom pot formar part d'aquest projecte i d'aquest col·lectiu que es diu Mantinc el Català i funcionem doncs a través d'això, de diferents equips de coordinació que van sorgint o d'acció i a través d'aquí doncs, es van proposant idees, no? Es van votant i es van realitzant. I sovint es van creant línies de projecte. Per cada projecte doncs, creem un grup de treball. Alguns arribaran a bon port, altres no tant, potser, però és la manera de treballar. Digueu, sempre i a tot arreu i amb tothom. Per què creieu, David i Ernest, que tenim el costum de canviar de llengua quan no ens entenen amb la nostra pròpia, amb el català, sense ser-ne conscients moltes vegades? Precisament perquè no en som conscients i no en som conscients de totes les conseqüències que això porta. És un costum que hem vist als nostres pares, dels nostres... bé, potser no en el meu cas, però moltes vegades dels avis, de la família, de l'entorn. L'entorn condiciona i és el que hem vist sempre, hem crescut així. I també és una cosa que s'ha normalitzat, no que sigui normal, sinó que s'ha normalitzat en països, regions, territoris on hi ha una llengua dominant i una llengua doncs, més subordinada. En el cas nostre doncs, seria el castellà com a dominant i la subordinada doncs, el català. Llavors no és un cas que passi només aquí als territoris de parla catalana, sinó pot passar també a Galícia, passa a Galícia, passa al País Basc, pot passar a qualsevol territori i país del món, no? Llavors és una cosa que nosaltres volem trencar amb aquest mal hàbit o costum de canviar a la llengua dominant o al castellà, no? Perquè és un fet que fa molt de mal a la llengua. Jo sempre dic que aquí el fet important és la consciència, perquè per qualsevol cosa a la vida, o sigui, tu mateix, Didac, o tu, Ernest, o jo mateix, o sigui, què ens fa, per exemple, emprendre qualsevol acció a la nostra vida? Doncs tenim una sensació interna, però aquesta sensació també ve acompanyada d'una consciència. De dir, per exemple, et podria preguntar, Didac, òbviament no busco la resposta, és a dir, què et va fer, què vas sentir tu o què et va fer a tu treballar o estar en aquest espai, no? Doncs potser una consciència de dir, doncs mira, doncs jo em va motivar tal cosa. Llavors, per nosaltres és important doncs, que cadascú de les persones que ens escolten o cadascú dels oients o de les persones doncs, puguin trobar el seu motiu de consciència, el seu motiu o els seus motius per tal de fer un Mantinc el català. Saps quin és el motiu
que et va portar o els motius que et van portar a fer un mantinc el català. I també, clar, el nostre el lema és sempre a tot arreu i amb tothom. Comprenem i entenem que potser hi ha certes persones que no sempre puguin fer un mantinc al català, no? De vegades escoltem que, hòstia, vaig estar a final un mantinc al català, però a última hora tal... I jo en això dic, humanitzem la situació, perquè és una cosa que s'ha de crear un hàbit i potser no sempre, hi ha persones que no sempre poden arribar a fer sempre un 100% de mantenir les converses en català. O sigui, jo crec que el més important i el 50% del treball és la consciència, perquè sense consciència no hi ha canvi. I hi haurà situacions que potser hi ha certes persones que no podran fer sempre un mantinc al català, i això com humanitzar-lo també, no? Abraçar-lo i sí, evidentment, l'important és l'actitud. Vull dir, ja sabem que excepcions se'n poden donar i vaja, tots fem excepcions, en alguna ocasió podem trobar una justificació per fer una excepció, perquè aviam, excepcions se n'han de fer, pot ser, però de fet mantinc el català tampoc està per... L'objectiu tampoc és posar un llindar, considerar què és una excepció, què no és una excepció, quan ho faig bé, però el que és important és mantenir aquesta inèrcia de parlar en català. 5 minuts i seran 1:15 del migdia, avui parlant d'aquest projecte amb el David i amb l'Ernest, com és Mantinc el català, i esclar, mirem a la vostra pàgina web i trobarem un decàleg, Expliqueu-nos què hi exposeu en aquest decàleg, en aquestes 10 coses que poseu a la vostra pàgina web. Bé, doncs farà un temps uns companys van realitzar un decàleg de Mantinc el català, el qual aquest es pot trobar al nostre web i està dividit en 10 punts diferents. Si vols te'ls puc llegir una mica, és una cosa que la tinc aquí a mà. Llavors el primer punt és, com bé ja hem parlat, és la conscienciació del màxim nombre de persones d'arreu dels territoris de parla catalana a mantenir el català sempre a tot arreu i amb tothom. Llavors, és important iniciar sempre les converses, tant orals o escrites, sempre en català. La importància de mantenir les converses en català sempre, tot i que l'altra persona o persones ens entenguin, això també ho remarquem, i adreçar-se sempre en català doncs, a entitats, empreses, comerços i associacions de l'administració. Això seria doncs, el punt número 1. El punt número 2, doncs, també animem a tothom a propagar aquest àmbit lingüístic, no? Especialment en l'entorn més particular i familiar de cadascú. El punt número 3 és impulsar tots aquests àmbits lingüístics a l'educació per tal d'aconseguir que docents i alumnes mantinguin sempre el català. De fet, a Mantinc el català tenim una sectorial també d'educació a Twitter, on també és un dels nostres projectes i campanyes. El punt número 4 és exigir als polítics compromesos amb la defensa de la nostra llengua i que aquests siguin precisament referents lingüístics, cosa que de vegades no ho són, i que mantinguin sempre el català, especialment a les conferències de premsa. El punt número 5. Animem també a les associacions, entitats, empreses i treballadors de cara al públic que sempre iniciïn les converses i mantinguin el català sempre que sigui possible, no? També a les seves xarxes socials i mitjans de difusió. Sí, perdona? No. Sí, continuo. Perfecte. També entenem que el català ha de ser sempre una llengua d'integració i de benvinguda i compartir-la amb els nouvinguts, no? Per això, per aquest aspecte, nosaltres és primordial. El número 7, volem i pressionem els mitjans de comunicació públics per tal que compleixin la seva funció de difondre sempre la llengua catalana i que també alhora serveixin com a exemple pel fet de mantenir el català, no? De vegades hem trobat segons quins mitjans de comunicació que han canviat la llengua a un interlocutor quan ens entén o entén perfectament el català. Pot ser castellano parlant i no hi ha cap problema, però si entén el català, com és que es fa aquest mal hàbit, no?
El punt número 8, doncs, conèixer i defensar els nostres drets lingüístics, és a dir, volem també conscienciar, ja veuràs que de la meva paraula sempre surt humanitzar o consciència, humanitzar, no? És a dir, volem conscienciar que tenim tot el dret del món en què ens atenguin a casa nostra la nostra llengua, sense haver de canviar de la llengua, no? Penúltim punt, número 9, volem col·laborar en la mesura que es pugui amb organitzacions i entitats que treballin per reforçar, doncs, aquest àmbit lingüístic, no? Tenim entitats com per exemple Òmnium o Plataforma que de vegades parlem i doncs, fem alguna cosa així en comú sempre que sigui òbviament del tema llengua. I el darrer punt? Sí, i el darrer punt, el número 10, és volem fer entendre que el fet de mantenir el català sigui un requisit indispensable per ajudar a millorar l'ús social de la nostra llengua. Aquest és fonamental. Tots els punts són fonamentals, però aquest el descriuria, doncs, bàsicament tot el decàleg. I aquest seria el nostre decàleg. 1:15 del matí, avui parlant amb l'Ernest i amb el David d'aquest projecte com és el Mantinc el Català. Clar, avui tenim el coordinador d'accions com és el David. Expliqueu-nos una mica les accions i campanyes que porteu a terme, va. Sí. Vols parlar tu? Em sembla que tu ho portes més al dia. Perfecte. A veure, l'acció i projecte principal és Mantinc el Català 24 hores. Això és una cosa que és el projecte principal de Mantinc el Català, és conscienciar del projecte i de conscienciar de fer un Mantinc el Català 24 hores. Ara bé, ara parlaré de diferents projectes que hem realitzat i realitzarem. Som-hi. Llavors, un dels projectes va ser el repte de mantenir el català 21 dies. Aquest projecte va néixer l'any passat, el dia de Sant Jordi, i va néixer també de la mà amb Baix per la Llengua, no? I també es va sumar l'obra cultural balear. Llavors, 21 dies, molts direu, val, i per què són 21 dies? Segons diuen els experts o psicòlegs, jo de moment psicòleg no soc, no? Però diuen que per crear un hàbit es necessiten 21 dies. Per això és el fet de 21 dies, perquè molts diuen, i per què 21 i no 22 i no sempre? Sí, està bé, o sigui, la idea és com crear l'hàbit en aquests 21 dies i després, doncs, procurar de fer un Mantinc el Català, doncs, sempre, no? Sempre a tot arreu i amb tothom. Llavors, aquest repte va ser un repte que es va iniciar l'any passat a través de Sant Jordi i va durar 21 dies, no? I el que fèiem és compartir arreu de les xarxes, doncs, petits reptes. Potser el primer dia era atreveix-te a dir un bon dia en el comerç que hi vagis a buscar o en el forn de pa que vagis a buscar el pa. El segon dia és intenta tenir una conversa amb algú del carrer i fes un Mantinc el Català. El tercer, i això anava una mica increixent. Anava pujant, no? El 21 era l'enemic final, podríem dir. Sí, potser el 21 era com el monstre final, no? No sé, ara no me'n recordo, però era, clar, per tal d'anar a poc, perquè tampoc no podíem fer una cosa tan exagerada. I aquest va ser un dels nostres projectes. I què més? La pancarta del Camp Nou és una cosa que vam fer un projecte de micromecenatge per obtenir uns beneficis per poder realitzar una pancarta, no? La nostra idea era que en el partit, aquest darrer partit del Barça-Madrid, era la idea de poder penjar una pancarta en el Camp Nou de Mantinc el Català per tal de fer una brutal difusió. Vam decidir aquest dia perquè suposàvem que un Barça-Madrid hi haurien un munt d'espectadors i aquesta era la idea original. Llavors, degut a compromisos del clubs amb altres entitats que tenien i d'altres accions, aquest any no ha estat possible, però aquest fet ha quedat congelat, no? Com Walt Disney ha quedat congelat però no ha quedat mort. Llavors seguim intentant parlar amb el club, tot i així també tenim la idea de poder penjar-la en el Camp Nou quan sigui possible, perquè hi ha també comunicacions, però van una mica lentes, i també doncs, poder-ho penjar, doncs, mira, aquí mateix, al Camp del Girona o qualsevol camp d'arreu dels territoris de parla catalana, no? És a dir, la pancarta la tenim present
A la pancarta que hi posa, si em permeteu? Sí, la pancarta posa és com mantinc el català sempre a tot arreu i amb tothom, és a dir, el nostre logo, el nostre lema. Mantinc el català sempre i a tot arreu i amb tothom. I amb tothom, exacte, i doncs tenim la idea de penjar-la si hi ha alguna concentració, si hi ha, per exemple, manifestacions, concentracions, és a dir, utilitzar-la si hi ha algun pont aquí penjant doncs, i ens donen el permís, doncs és fer-la veure a qualsevol territori de parla catalana, no? És a dir, la idea és com poder difondre aquesta pancarta. Més accions. Sí, més accions, sí. Per exemple, hi ha l'acció de Marató per la Llengua i és una acció que és un projecte intern que actualment s'està realitzant arrel d'una publicació que vam fer a premsa, no? De proposar una marató per la llengua. Vam dir, hòstia, es fan moltes maratons per TV3 que estan molt bé. Dic, però per què no fer una precisament per la llengua? Llavors s'ha creat un equip de coordinació per portar-lo a terme i s'està fent xup-xup, no? Hem de dir que aquesta idea la vam recollir del Twitter. Em sembla que va ser en Joan Puig. Sí, exacte. I ens la vam fer nostra, ens va semblar una bona idea i és una idea que estem treballant en aquests moments. 20 minuts llargs avui parlant d'aquest Mantinga el català. A més, teniu adhesius pels comerços que abans parlàvem amb el Decàleg, amb diferents consignes que poseu, per exemple, aquí estimem el català, ens agrada atendre el català o ens agrada sentir parlar en català. Vull dir que la gent que ens està escoltant i que tinguin un comerç, que saben que es poden contactar amb Mantinga el català i allà podran trobar tot aquest material, no? Exactament. La nostra idea és fer la màxima difusió i tothom que es posi en contacte amb nosaltres li podem proporcionar aquest tipus de senyalització o adhesius de Mantinga el català, que sempre conviden a reflexionar una mica. Vaig acabant. Parleu que Mantinga el català sou diferents persones, però clar, també hi ha figures importants de renom. Digueu-nos noms que també s'han volcat i han posat el seu granet de sorra amb aquest Mantinga el català, personalitats destacades del país. Evidentment, hi ha personatges molt destacats, des d'en Tortell Poltrona, Josep Carreras... Sí, també agraïm molt la col·laboració dels nostres estimats, Anna Arquer, que és el portaveu també del col·lectiu Mantinga el català, i en Gerard Forés, que ens han ajudat i ens ajuden moltíssim a la difusió, conscienciació i a fer valer i a entendre el nostre missatge. Llavors són grans persones, professionals de renom i amb experiència, i tenim, ens coordinem amb diferents professionals de diferents àmbits que ens ajuden moltíssim i agraïm moltíssim a fer arribar el nostre missatge. Clar, i a més hem vist al YouTube que també teniu diferents vídeos, diferents vídeos de diferents personalitats, ja siguin periodistes, ja siguin actors, una mica de tot, que allà també es posa una mica el per què s'ha de parlar en català, no? Exacte. Això és el que intentava... Sí, això és el que estava comentant ara mateix. Tenim, diversos, moltíssims vídeos de personatges destacats que tots expliquen una mica les seves motivacions i donen arguments a que la gent es mantingui en català i col·laborar amb aquesta mentalització, que és el que ens cal. I també una idea molt important, que és una idea que em va arribar a través d'en Gerard Forés, no? Que és que el català l'hem de fer llengua de tots, o sigui, no d'unes persones, de d'altres, només dels independentistes, no, ha de ser una llengua que qualsevol polític, persona, identitat pugui fer-se el català seu, perquè si només depenen d'uns, o sigui, ho tenim fotut, o sigui, hem de fer el català que sigui una llengua de tots i de tothom, siguin d'un extrem polític com d'un altre, no? Per exemple, ara em ve a la ment que a l'estat espanyol doncs, hi ha diferents partits, no? Des de l'extrema esquerra i des de l'extrema dreta, i tots ells defensen el castellà, no? Doncs hem de fer que aquí a Catalunya tant independentment de partits polítics, des de la religió, o sigui, en qualsevol lloc, àmbit i professió, puguin defensar el català i no relegar-lo, no? Es diu, només en un àmbit específic, perquè això és un dels fets que també fa perillar i trontollar la llengua, no? És el català cosa de tots.
Fem-lo normal. Fem-lo normal i normalitzem-lo. Aquesta és la clau. Mitja hora pràcticament aclavada avui conversant amb el coordinador d'accions de Mantinc el Català, com és el David García Vargas, i també acompanyat de l'Ernest Martínez i Casavall, coordinador de les trobades. No sé si voldríeu afegir alguna cosa més abans de tancar els micròfons. Vaja, moltes coses. El que passa és que potser no tindríem massa temps. Vaja, els drets, que és important recordar que és un dret, i que és un dret que hem de fer servir, perquè els drets que no es fan servir es perden. Sí, això mateix, o sigui, també com hem dit al decàleg, que és que hem de ser, un altre cop dic jo, conscients que tenim drets, no? I hem de fer valdre aquests drets, no? Tant nosaltres com la ciutadania, com els que estan una mica més, no? Els polítics, i que potser són els principals, no? Que haurien de fer valdre aquests drets. I és una responsabilitat que no és només per nosaltres, sinó pels que han de venir després. Perquè el fet de fer-ho normal, a veure, jo dic una cosa, el fet de no mantenir el català té unes conseqüències dolentíssimes, moltes són evidents, però és que també genera intolerància. O sigui, hem vist molts de casos on ja, potser podem pensar en el cas de l'infermera. Aquest potser no seria el millor exemple, dels que jo volia, perquè aquesta ja venia intolerant de casa segurament, però sí que el fet de no parlar en català, de canviar de llengua i amagar-la, ho hem vist moltes vegades. Catalanoparlants que es posen una disfressa. Quan troben que algú parla en castellà, es posen la disfressa de castellanoparlants. Clar, amagant la llengua, evitant el contacte, clar, podem reflexionar, podem pensar com una persona que ve de fora interpreta tot això, com viu aquesta situació. Després de molt de temps de viure a Catalunya i veu que ningú li canvia. Com reaccionarà el dia que algú li canvi? O que no li canvi? Com reaccionarà el dia que algú es mantingui en català? Clar, i aquesta situació és comprensible. Clar, potser no ho entendrà. I és comprensible que no ho entengui. O sigui, és una reflexió que hauríem de fer tots. Perquè el mal que es fa amb aquesta actitud és devastador, crec jo. Sí, totalment. No tinc res més a afegir. No volia acabar l'entrevista amb aquest to pessimista, no era la meva intenció. De fet, nosaltres de pessimistes, ni pessimistes ni optimistes. Jo diria realista, no? Realista. És crear consciència, no? Exacte. Perquè tot això, si anem de positius, no, s'ha de ser realista. No. I en el realisme potser hi ha coses, no? Més positives o més negatives. No, mira, està bé. Absolutament, vull dir, l'optimista, nosaltres no som ni optimistes ni pessimistes, tot el contrari, perquè són les actituds còmodes, és la justificació per no fer res, no? L'optimisme i el pessimisme. Nosaltres aportem una solució tècnica. Exactament. Que de fet és la solució. David García, Ernest Martínez, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta mitja hora de ràdio i que tingueu un molt bon dia. Fins la propera. Moltes gràcies a tu. Bon dia, Didac. Bon dia.